Bueno, míster, un partit que s'ha ficat de cara a l'inici del partit, però que el Club Esportiu Olímpic ha pogut solventar a les acaballes del partit. Sí, la veritat és que s'anaven ficant les coses complicades. Jo crec que ells ve l'1-0 en un moment que nosaltres estem dominadors en la primera part i només començar la segona part hem tingut un quedre, ha tingut un error molt... pues bueno, una mala sort, una desgràcia i mos ha costat el 2-0 i ahí pues bueno, hem patit un poquet durant 10 minuts hasta que altra vegada pues hem tratat de que l'equip pues tornara a tindre l'energia que ha demostrat des del primer minut de partit i bueno, i un gol sabíem que mos ficava en el partit, l'hem buscat, ha vingut en el penalti este i en l'última jugada del partit pues hem tingut, jo crec que ha sigut no la fortuna, sinó la justícia de fer aquesta última eixida que ha acabat en gol i que hem fet 2-2 i que al final el resultat, pues, la veritat és que el punt se l'havien merescut per la sensació que ha donat l'equip i perquè jugar contra aquest rival tan complicat, que avui pues, ha hagut fases que li hem dominat el partit i li hem llevat el valor, pues, bueno, el treball de tots els jugadors ha sigut molt bo i per supost que un punt que que ens permet estar ahí en el grup d'alt i nada, content. Un partit que, com hem comentat, s'ha ficat en contra en un 2-0, però que en la segona part de l'Olímpic ha sabut jugar de tu a tu a aquest equip i ha solventat el partit molt bé. Els canvis podem dir que han sigut ben acertats, veritat? Bueno, yo lo que sí que puedo decir es que cuando entra un futbolista al camp, durante la temporada, en tots els partits que hem jugat en les 7 jornades, el futbolista que ha entrat ha aportat coses i ha sumat coses a l'equip. És veritat que la segona part s'havia ficat molt, molt car el partit per aquesta jugada desgraciada de Quedra i bueno, immediatament després crec que ens ha salvat en dues ocasions el tercer gol d'ells, però ja et dic que nosaltres mai li perdem la cara al partit i sabíem que teníem que buscar sense precipitar-se, sense anar com a locos, teníem que buscar el ficar-se dins del partit i així ha sigut en el 2-1 i ja està, i hem continuat creient en nosaltres mateixos i ha vingut el 2-2. A fer bo el punt la setmana que ve a casa contra, bueno, aquest cap de setmana pròxima a casa contra el Paterna, veritat? Bueno, este punt és bo i és molt meritori per la sensació que ha donat l'equip i nosaltres sempre volem guanyar cada partit i el partit del diumenge pues, serà un altre partit molt complicat. És un rival que ve molt necessitat i que l'última jornada ha empatat en el Sira i a més és molt complicat superar-lo i bueno, tindrem que estar molt bé aquest partit. De totes maneres, ara disfrutem d'aquest sabor dolç d'aconseguir aquest punt i des de luego pues, la imatge que ha donat l'equip així i bueno, ja durant la setmana ja treballarem per arribar bé a aquest partit. Y al final, míster, puntuar fuera de casa, que desde el primer partido de Liga así ya no se había conseguido. Bueno, pues mira, es verdad. Tragaremos tres puntos en silla. Tendremos un partido en la Lucía que bueno, debuta al final, que se quedarem en 10 en la primera partida, això al final perguerem el partit i en el camp de l'acero, l'última eixida, pues no, l'equip no es va estar bé i avui l'equip ja l'altre dia ja mostra una altra cara i avui pues, crec que així contra un rival d'entitat i que està aquí dret a estar dalt, les sensacions han sigut molt bones i bueno, tornem a sumar fora, que sumar sempre és important.